Bon dia a totes i tots. Soc Majo León, encarregada del Museu Municipal de Ciutadella i també arqueòloga. Avui us venc a presentar un petit projecte perquè coneguem entre tots molt millor el museu que tenim en el nostre municipi. Perquè sí, a Ciutadella tenim un museu, però abans de poder-lo estimar cal que el coneguem. Per això aquest projecte amb el que intentarem conèixer-lo molt millor entre tots. Us animeu? Aquest serà el primer vídeo de 12 amb el que intentarem apropar-vos al museu a les vostres cases. Cada vídeo serà com una petita càpsula en la que tractarem algun tema del museu. Hi haurà dos tipus de càpsules, les càpsules expositives, en les que intentarem mostrar-vos quina és la nova exposició que tenim ara a Can Saura, i el segon tipus de càpsules, que seran càpsules etnològiques, en les que el que farem serà entrar en els fons del museu i descobrir alguns dels materials que ara mateix no tenim exposats. Aquestes càpsules, però, no només són per escoltar, sinó que a nosaltres ens agradaria molt que ens ajudéssiu. Per tant, ja sabeu que com que el museu el fem entre tots, el que ens agradaria és que, si teniu preguntes sobre els temes que anirem explicant en aquestes càpsules o noves informacions sobre les peces que mostrem, ens agradaria molt que ens tornéssiu a les vostres càpsules individuals, no?, amb aquesta informació o preguntes, perquè el museu el feim entre tots i tota la informació que us pugueu donar us servirà per fer futures exposicions. Per tant, us animem sobretot no només a escoltar, sinó també a participar. Bé, doncs no res, no me vull enrotllar gaire més perquè trobo que ja ho he fet prou i ara mateix el que començarem és explicar una mica l'exposició que tenim aquí a Can Saura. Aquesta exposició ha d'un títol ben curiós. Es diu Que la terra et sigui lleu. Què deu ser aquest títol? Bueno, pues espero que avui ho descobriguem una mica amb aquest vídeo. Però abans anem a xerrar una mica del museu, també. El Museu Municipal de Ciutadella és una institució que depèn de l'Ajuntament. I entre les seves funcions, a part de la d'investigar i difondre, té la de ser el dipositari de totes les restes arqueològiques i històriques que es recuperen en el terme municipal de Ciutadella, ja sigui bé per excavacions programades o bé per seguiments que es fan dins el centre històric. Per tant, el Museu de Ciutadella no deixa de rebre fons, cada any rep nous fons. Per el que fan al museu, es tracta d'una institució molt antiga. Va començar el 1935 i fins al dia d'avui ha passat per etapes bones i altres no tan bones. La darrera etapa que hem viscut del museu és el seu trasllat des del 1995 a l'edifici històric del Bastió de la Font, on va ser museu fins al final del 2018. Aquest edifici és un edifici, com ja us he dit, històric, que es va construir en el segle XVII, una volta passat l'assalt turc de 1558, que va destruir una primera murada medieval que rodejava Ciutadella. Després d'aquest assalt es va decidir refer la muralla i, a més, afegir al llarg de les seues portes aquests bastions defensius. El bastió de la Font és un d'aquests bastions que es van construir en el segle XVII. Com a edifici ha tingut una vida molt llarga, va ser edifici defensiu fins a finals del segle XIX, quan es va enderrocar la muralla, i l'edifici va passar a ser de l'Ajuntament. A partir d'aquest moment ha tingut diferents funcions. És conegut com a acetileno, perquè hi va haver a l'interior la fàbrica de gas acetileno, que servia per donar llum tant a les cases com també a la il·luminació pública. També una altra cosa curiosa és que en el seu interior es van fabricar taüts i també es van guardar les avellanes de Sant Joan. Després, a partir dels anys 90, que l'Ajuntament va decidir que seria la seu del Museu Municipal de Ciutadella. Així, a partir del 1995, l'edifici del Bastió de la Font es va convertir en la nova seu del Museu Municipal, després d'unes obres de rehabilitació. Tot i la bellesa que pot tenir aquest edifici, també com a edifici contenidor d'un museu té certes limitacions. Limitacions que amb els anys es van anar accentuant
fins que es va decidir per part de l'Ajuntament que era necessari fer un canvi, és a dir, que el museu tingués un nou edifici on poder-se establir i créixer com a museu municipal. Fins a aquest canvi en què la part expositiva del museu cercava una nova ubicació, el bastió no quedaria com un edifici buit, sinó que allà s'hi quedarien els magatzems del museu i també la zona de feina per als investigadors. D'aquesta manera, l'únic que s'havia de cercar era una nova ubicació on mostrar a la gent les col·leccions que fins al moment havien entrat a formar part dels fons del Museu Municipal. La problemàtica que presentava l'edifici del Bastió de la Font com un edifici museològic va fer pensar l'Ajuntament en la necessitat d'adquirir un nou edifici públic on poder posar la futura seu del Museu Municipal. Va ser llavors quan de l'any 2000 es va adquirir el casal de Can Saura Miret amb l'objectiu de fer-lo la futura seu del museu. Les obres de rehabilitació d'aquest gran casal construït en el segle XVII van posar al descobert unes interessants restes arqueològiques. I és que a la planta baixa es van trobar algunes tombes dels antics habitants d'època andalusina. L'època andalusina, a Menorca, s'ubica entre el 902 i el 1287. I és un moment en què a Menorca només existia una ciutat, que era Ciutadella, coneguda amb el nom de Medina Minurca o Medina Algesira. D'aquesta ciutat tenim molt poca informació. Sabem que era una ciutat molt més petita del que és actualment el casc antic de Ciutadella, que no tenia muralles i que tenia un entramat urbà poc clar. Es van trobar un total de 13 tombes i 8 esquelets. Algunes tombes es van trobar ja buides. Segurament s'havien buidat en altres èpoques en què es van construir cases damunt el que havia estat terreny d'aquest cementeri islàmic o Matbara. Aquest cementeri islàmic, aquí el podeu veure, amb la part que va aparèixer aquí a Can Saura, estava format per tombes picades a la roca mare, com aquesta on som jo. I segurament formarien part d'aquestes tombes d'un cementeri o Matbara molt més gran que arribaria fins almenys a l'església del Roser. Per el que fa a les tombes que van trobar amb l'individu encara en el seu interior, aquest estava col·locat damunt el seu costat dret, com podeu veure aquí darrere. A part d'això, també tenim que disposava les mans d'aquests individus, estaven col·locades davant el cos i la cara mirava cap a l'est, que seria cap a la Meca des d'aquí, des de Menorca. Aquest fet de la posició del cos junt a un segon fet, i és que en el seu interior, a l'interior de les tombes, no es van trobar cap objecte que acompanyés en aquests morts, van ser les pistes que ens van fer pensar que realment es trobaven davant una necròpolis islàmica, és a dir, davant una Matbara. Aquesta Matbara va ser molt important en el moment que es va trobar, ja que era la segona que es trobava a Silla i la primera que es trobava dins un terme urbà. Vista la importància de les troballes arqueològiques que s'havien fet a la planta baixa i tenint en compte que l'edifici s'havia de convertir en un futur museu, es van decidir deixar les restes vistes, perquè així qualsevol persona que visités el museu les pogués també veure. La importància d'aquest fet és que, d'aquesta manera, les restes d'aquesta necròpolis es van convertir en el primer recurs museogràfic del nostre museu. Una vegada acabades les obres de l'edifici de Can Saura i després d'uns anys d'estar tancat, es va recuperar la idea de fer un museu a Can Saura. El primer pas d'aquest museu va ser el trasllat de part de l'exposició que teníem fins ara en el Bastió de la Font. La idea era ocupar part de la planta baixa d'aquest edifici i mostrar una exposició semipermanent nova el que podria arribar a ser el futur museu de Can Saura. Aquesta exposició havia de ser innovadora, didàctica i mostrar sobretot nous fons que havien entrat en el museu en els darrers anys. Ara bé, se mos plantejava un repte sobre quin tema havia de tractar l'exposició, quin havia de ser el títol. Doncs bé, la resposta mos la va donar el mateix edifici de Can Saura. Com ja hem dit abans, a la planta baixa, just allà on havien de fer aquesta nova exposició, s'havia trobat part de les restes de la necròpolis islàmica,
unes restes que a l'estar visible s'havien d'integrar dins d'aquesta exposició. Per tant, el tema va ser bo de triar. Van decidir explicar la mort, és a dir, quines havien estat les pràctiques i els rituals funeraris que s'havien practicat a Menorca. Ara bé, quin títol li havien de posar en aquesta exposició? Pues, com ja han dit al principi del vídeo, el títol que van decidir és aquest que veus aquí darrere, que la terra et sigui lleu. Aquesta frase, així que té aquest, com aquest top poètic, és realment un antic epitafi romà que els romans posaven a les làpides dels seus morts. El que passa que en lloc de posar-ho en català, ho posaven en llatí. Sit tibi terra levis. Nosaltres el que hem fet per, com a títol d'aquesta exposició és traduir-ho i posar-ho en català, perquè així tothom ho pugui entendre. Així, aquesta exposició el que fa realment és un recorregut a través de les pràctiques i rituals de la mort practicats a Menorca en diferents èpoques històriques. Així, les restes de la necròpolis queden integrades dins el que és aquesta exposició. Bé, espero que us hagi agradat i no us hagi avorrit molt aquesta primera càpsula general sobre el museu. A la pròxima càpsula expositiva ja ens centrarem a xerrar sobre els rituals i les pràctiques funeràries en un moment concret de la història de Menorca. A jo m'agradaria molt començar pels primers pobladors. Què trobeu? Us fa ganes? Els primers pobladors són la primera gent que va arribar aquí a Menorca, d'aquí el seu nom, i tenien unes costums més ben curioses per el que fa en el món funerari. Per tant, si us sembla bé, la setmana que ve començarem ja amb aquesta càpsula dels primers pobladors. I recordeu, sobretot, que el museu el feim entre tots. Adeu!